i tenint la situació que tenim en aquests moments, sabem que l'estat espanyol no voldrà negociar res referent al tema de país, si no és el moment de fer realment crides a la desobediència. O sigui, no sé quan ens hem de plantejar fer desobediència, si és quan ens hem de plantejar quan ja estiguem tots morts, enterrats, o com ho hem de fer això. Home, així no podem fer res. I no crec que hagi de ser més enllà, que hauríem d'estar fent ja la desobediència. O sigui, que en qualsevol país normal, si tinguéssim els nostres tancats a les nostres presons, si tinguéssim els exiliats i tinguéssim tota aquesta gent amb problemes, com tindran amb els judicis i tot, estaríem fent algo més que dient que algun dia haurem de desobeir. No estàs d'acord? No. No estic d'acord, et diré per què. Perquè dius, en altres llocs estaríem fent... Digue'm un. M'has dit, en altres llocs on hi haguessin presos, en altres llocs on hi haguessin exiliats, la gent estaria fent altres coses. És a dir, implícitament m'estaries dient que estarien desobeint a altres llocs. Jo et dic, digue'm-en un. Sí, els nostres germans de Palestina estan desobeint. Ara bé, tinc la impressió que la immensa majoria dels catalans ara, fins i tot els independentistes, no estan disposats a fer el mateix que estan fent cada dia els palestins. De manera que jo et demano que em diguis un exemple d'una societat com la nostra que estigui fent el que estem fent nosaltres. De fet, a Europa no hi ha... Un segon. Sí, deixa'm acabar a mi. A Europa no hi ha cap cas semblant el cas dels catalans, en aquests moments. Cap ni un. Aleshores, com que tu has afirmat una cosa que em sembla que és correcta i el teu anàlisi, no dic que no estigui d'acord, no vol dir que el teu anàlisi sigui erroni. Jo et dic només, digue'm un exemple, perquè en aquests moments, evidentment, el president Torra podria, fent ús d'unes competències que no té, el president Torra demà mateix podria arribar al despatx i dir: no tinc competències per fer-ho, però estic disposat a signar un ordre per tal que avui a les 12 els presos puguin ser a casa. Per què no ho fa el president Torra? Perquè no és un patriota? Perquè és un covard? Per què no ho fa? Aquesta és la pregunta. Ara, si me la pots respondre, et pago un sopar. Que bo. Gràcies. Només una cosa. Et dono tota la raó, tu m'has dit que no em dones la raó, et dono tota la raó quan dius que no hi ha cap país d'Europa que tingui els presos, els seus presos, tancat a les seves presons. Tens tota la raó. No és veritat que siguin les nostres presons. Ah, no? No. La llei espanyola, perquè l'Estatut d'Autonomia no deixa de ser una miserable llei orgànica espanyola, atorga la competència de la gestió de les presons a l'autonomia de Catalunya. Vol dir que per poder fer allò que tal vegada tanquem els ulls i somiem, que el president Torra signés un decret per alliberar els presos, això només s'ha de fer, només es pot fer en un escenari polític diferent que no és el d'ara. Ara bé, estem disposats a alliberar els presos i que després, al cap de dues hores, vagin a detenir el president Torra i a detenir el senyor Sánchez a casa seva o a Raül Romeva? Estem disposats a això? Si estem disposats a això, fem-ho. El que diem nosaltres, el que sembla ser que diu el govern de Catalunya, el que sembla que diu totes les forces polítiques independentistes, fins i tot la CUP, és que ara no és el moment de fer això. De fer res. Perdona. De fer, lligat amb aquest tema, de fer res. Sí. Lligat amb els presos.
lligat amb tot el conflicte, perquè clar, parlem dels presos, però parlem de tot el conflicte. O sigui, ara en aquests moments no fem res pel tema del conflicte. Home, què vols dir no fem res? Què estem fent aquí? Ah. Què estem fent? Com expressem la solidaritat? La solidaritat, sí, evidentment. La solidaritat no és lluita. El que fem és... Bueno, escolteu, fem una cosa. Crec que més autoritat que jo per respondre això és l'Assemblea Nacional. A veure si l'Assemblea Nacional considera que s'ha d'obrir les presons. No, però ha canviat la pregunta. Perquè la pregunta no per cert, valdria la pena preguntar-ho també als presos. Si volen que passi això. Nosaltres pensem que hi ha d'haver-hi una solució per tot això, però la solució no pot ser només el desig. El desig ha d'anar acompanyat de dos conceptes bàsics: fermesa, per executar-ho, i estratègia. Perquè d'aquí ja vam veure amb què ens podem equivocar. La lliçó que, vam aprendre d'aquest octubre, d'aquest passat octubre, va ser: no diguis que faràs allò que no pots arribar a complir, allò que no pots portar fins al final. Per tant, ara nosaltres, partits i societat civil, s'ha de crear una nova finestra d'oportunitats, com la que malauradament vam tenir l'octubre, i ja sabem el resultat, que no es va acabar d'aprofitar, perquè evidentment avui no som república. Per tant, no es va aprofitar. Aquesta finestra d'oportunitats es pot crear de moltes maneres. És evident que si pressionem a l'Estat espanyol, hem comprovat que cada vegada que el pressionem, les respostes de l'Estat espanyol són habitualment errònies. La manera que van actuar l'1 d'octubre va ensenyar arreu del món de quin peu calçava aquest estat. La manera que ha actuat després Llarena els ha acabat de confirmar fins i tot el número d'aquest peu. Ja sabem, penseu que el que us deia abans no és un estat plenament democràtic. Tant el Joan com jo us ho han dit. Són 40 anys de franquisme i 40 anys de postfranquisme. I han creat el pitjor caldo de cultiu, que és una opinió pública espanyola que realment de bona fe creu que la unitat d'Espanya, la sagrada unitat de la pàtria, està per damunt del desig de la gent. No és matèria que es pugui votar. I contra això estem tots, societat civil i partits. És cert que l'1 d'octubre podríem parlar, el que va passar el mes d'octubre com a conseqüència del referèndum del dia 1, podríem parlar d'errors que es van cometre. Segur. Potser també ja començaria a ser hora de que uns i altres, també nosaltres com a assemblea, també els partits, comencem a fer una reflexió dels errors propis, de per què entre tots no ho van aconseguir-ho. Però el cert és que malgrat el que no es va aconseguir, hem sabut mantenir-nos ferms amb el camí. El que avui tinguem els nostres responsables de llavors presos no ha fet ni a cap partit ni a cap entitat canviar ni mig mil·límetre la línia que portava. Per tant, aquesta línia és la que ens ha de portar fins al final. Ara, aquest dissabte, Carles Puigdemont torna a Brussel·les. El president Torra, quan va fer la seva investidura, es va explicar que a l'Assemblea de Càrrecs Electes constituiria el Consell per la República i que a partir d'aquí el govern, en aquí, perquè no tornés a haver repressió, actuaria en un sentit autonòmic defensant les nostres institucions, en un sentit no per fe ni per convicció, sinó per obligació, per repressió, defensant les nostres institucions, i que des de Brussel·les començarien a implementar, a visualitzar la república. Jo crec que el dissabte començarà el moment zero d'aquesta nova etapa. No penseu que els partits estan tan dividits. El Joan us ho ha explicat clar. Aquestes divisions hem de pensar que són lògiques. Ara han sortit a la llum. Bueno, se'n diu pluralitat, en realitat. Si no, serien un sol partit. Tots plegats hi pensarien igual. És evident que estem tots en circumstàncies molt dures, molt. I per tant, al davant de circumstàncies dures és normal que hi hagi discrepàncies amb l'opinió, amb el camí a recórrer, amb les pautes amb què el recorrerem. Això no ens fa més febles. Això ens fa simplement, potser més discutidors. Som catalans, també.
Potser al final arribarem a la república no per la via escocesa, que tenen només a l'Scottish National Party, ni per la via eslovena, sinó que arribarem per la via catalana, que és en pluralitat. No tenies alguna cosa a dir? No, és que fa por. No, alguna a dir. Tampoc has de fer una pregunta. Sí, volia... Hi ha alguna pregunta més, sisplau? Soc molt lenta per aquestes bueno, coses. Bueno, sigues lenta, tindré ningú posa pressa. No, és que tindré alguna cosa a dir, també. No, a poc a poc. Bé, es pregunta si hi ha unitat en l'estratègia. Jo, abans, crec que el que no es pot permetre és jugar brut. No. Raó per la qual jo abans ja he dit, quan parlava, que hi ha preguntes que hem de saber respondre. Sí, senyor. Quan jo he dit que gairebé ningú no havia previst que en pocs anys faríem un recorregut tan extraordinari, passar del 14 al 50, passar del 14 al 50, bé, sí, però en tot cas, si resulta que hem fet molta feina i hem fet un tram molt intens en pocs anys, voldrà dir que tot el que hem fet no ho havíem fet mai. Doncs si resulta que tot el que hem fet no ho havíem fet mai i ho hem fet amb un esclop i una espardenya, és a dir, tenint un estat en contra, algú es pot sorprendre que hi ha coses que hem fet molt bé i coses que no hem fet tan bé? És a dir, quan tots els dirigents de l'independentisme, tots, de la CUP a Convergència, quan era Convergència, passant per Esquerra, quan la gent arribava a casa, els dirigents, els nostres representants parlamentaris i govern, tenien penjat al menjador un patró per saber si ho havien fet bé o malament? Per exemple, vam descobrir que la conjuntura internacional no ens era favorable. Per cert, en la història de Catalunya això ja ha passat altres vegades. Recordeu la guerra de successió. Però fixeu-vos en una cosa. Tots els homes, aleshores no hi havia dones en el govern, tots els homes del govern de la Segona República Espanyola, tots els homes del govern de la Generalitat Republicana, tots eren homes d'una capacitat intel·lectual extraordinària. Homes amb una trajectòria i una experiència política extraordinària, des de Lasanya fins a Lluís Companys. I tots estaven convençuts que la conjuntura internacional els seria favorable i els aliats desembarcarien a Cádiz o Almeria. I resulta que els aliats van desembarcar a Itàlia. Vol dir que de vegades la conjuntura internacional no t'és del tot favorable i no depèn de tu. Vol dir que què hem descobert? Què hem descobert? Primer, hem descobert que el que estem fent és extraordinari, que el procés no té retorn, que estem patint i que patirem. I hem descobert que l'estat espanyol, encara ara, l'estat espanyol està disposat a tot perquè no avancem, vol dir que les penes seran dures. A mi una persona molt important del govern d'abans em va dir, en un ascensor, no hi havia testimonis, i em va dir, Joan, claro que tenemos que actuar.
No vaya a ser que los catalanes algún día os salgáis con la vuestra. Vol dir que ells estan disposats a tot. I ara estan disposats a penes dures perquè, com que no tenen projecte per a Catalunya, el que fan és comprar temps. Compren temps. I de quina manera compren temps? De la manera que els resulta més fàcil, reprimint. Perquè saben que si aconsegueixen atemorir-nos, si aconsegueixen atemorir a tota una generació, ells pensen que no ho tornarem a intentar en 20 anys. Exacte. Vol dir que ells tenen molt clar això. Hem descobert que estan disposats a tot i també hem descobert que la conjuntura internacional no ens és del tot favorable. Vol dir que encara hi ha estats, hi ha molts estats, quasi tots els estats, que encara ara els resulta més barat, encara que sigui amb una pinça al nas, perquè veuen que aquesta democràcia espanyola fa pudor, encara prefereixen fer veure que la qüestió catalana no els atenyi. Per això crec que nosaltres encara ens queda feina a fer davant del món, demostrant que nosaltres estem pel diàleg, estem per la negociació, perquè cal que el món descobreixi. Nosaltres ja ho sabem, que la democràcia espanyola fa pudor, però ho sabem nosaltres, i tot just comencen a saber-ho algunes societats. Però no hem de confondre les societats amb els estats. De manera que igual algú s'ofèn, però crec que hem de ser sincers. Hem de tenir una convicció extraordinària de no defallir, de tirar endavant, ser capaços de patir i més. Però tan cert és això com cert és que no hem de tenir pressa. Potser les coses aniran més a poc del que ens pensàvem. De vegades la història s'accelera i de vegades la història s'alenteix. L'important, tal com s'ha dit aquí, és no fer cap pas enrere. No fer cap pas enrere. Això, tal com deia un, d'una manera una mica frívola, però és cert, això està guanyat. Per què està guanyat? Perquè quan el 50 o el 60% d'una societat considera que la solució per encarar el futur passa per un estat independent, podem patir més o menys. Anirà més a poc o anirà més de pressa? També dependrà de com ho fem de bé nosaltres. Però el que és clar és que aquest procés és magmàtic, el creixement és magmàtic. Vol dir que ara el que es tracta és de tenir clares quatre coses, 5, 6, 7, posar-nos d'acord, tal com reclamava algú, posar-nos d'acord amb l'estratègia. Quins són els punts comuns a tots nosaltres? Continuar, primer de tot, continuar fent-ho a la catalana, tal com s'ha dit aquí, cívicament, pacíficament i democràticament. A mi, una vegada, un ucraïnès, sabeu què està passant a Ucraïna, no? No. Un ucraïnès em va dir: com els admiro a vostès, els catalans. És que vostès es fan admirar. Vostès volen la independència amb aquesta alegria, aquest somriure. Diu, però deixi'm fer-li dues preguntes. I jo, ingenu de mi, vaig dir, digui. Diu, quants de vostès estan disposats a morir per la independència de Catalunya? Eso. Jo vaig dir, jo no. Jo no, i em sabria greu que el meu fill digués que sí. Dic, crec que la immensa majoria dels catalans més aviat pensem que hem d'aconseguir-ho d'una altra manera. Està bé. Clar, ell ve d'Ucraïna. Hòstia. Diu, i la segona pregunta? Jo ja estava una mica tocat, eh? I dic, digui. Diu,
I quantes persones mataria vostè per la independència de Catalunya? Ah. A ningú. A ningú, a ningú, a ningú. Diu, com admiro els catalans. Ah, com admiro els catalans. Molt bona, són gent bona. Extraordinària. Sí, ten, ten, efectivament, volem fer-ho a catalana. Bravo, volem bravo. Volem fer-ho a catalana. Volem fer-ho així, cívicament, pacíficament, democràticament, i si és possible, fer vacances el mes d'agost. Home! O no! I pel febrer, home. Doncs siguem capaços d'entendre que el que estem fent és extraordinari. És tan extraordinari que no ho fan ni la gent de Còrsega, ni la gent de Bretanya, ni la gent d'Alsàcia, ni la gent de Galícia, ni la gent d'Euskal Herria. Qui ho fa? Hi ha algú que ho faci de les nostres nacions germanes sense estat? Ni idea, però... Digueu-me'n una que ho faci. Jo sé una que ho fa. Quina? Els catalans. No són iguals circumstàncies, no. Efectivament, no són iguals. Però cada nació sense estat justament no té estat perquè ha estat castigada per la història. Vull dir-vos en aquest sentit que jo crec que hem de, sense caure en la fatxenderia, no hem de caure en cap mena de fatxenderia, no hem de caure en cap mena de nacionalisme ridícul, no hem de caure en la petulància, però jo crec que hem d'estar tan orgullosos, que estiguem protagonitzant un procés que té llacunes, que té dificultats, que a més ens toca a tots fer tots els papers de l'auca. Ens toca fer tots els papers de l'auca i hem de ser capaços d'anar assumint què és el que hem fet bé, el tresor de les coses que hem fet bé i ser capaços de corregir, tal com deia el company, tot allò que creiem que tal vegada ho faríem bé i potser no ho hem fet tan bé. L'altre dia em deia una persona, vols dir que no veu cometre un error de lliurar la bandera nacional catalana, lliurar-la a aquells que estan en contra de la independència? Doncs és un debat que hi ha hagut. Potser sí que ara de vegades sap greu que aquelles persones que estan en contra fins i tot de l'autonomia es manifesten també amb banderes catalanes. Potser sí que hem comès alguns errors. En tot cas, si els hem comès, entre altres coses, és perquè mai no ho havíem fet. Vol dir que el que ens demanem tots els uns als altres és que, sobretot, siguem exigents entre nosaltres. Evidentment, cal ser exigents. Però, acte seguit, siguem generosos també. Perquè de vegades tinc la impressió, que sense voler ens fem mal entre nosaltres. Quan de vegades jo vaig al metro i em diuen Tardà, estic fart que els polítics us barallou. I penses, i els que estan a la presó, per exemple, s'estan barallant? I l'Aragonès, company d'Esquerra Republicana, vicepresident, s'està barallant amb el president Torra? Tinc l'impressió que de vegades caiem en la trampa d'aquells que el que volen és fer prevaler la idea que estem desunits, que estem brallats, que els partits polítics van per una banda, que l'Assemblea i l'Òmnium van per l'altra. Fins i tot, de vegades, hi ha persones, i has d'acceptar-ho, has d'estar a les verdes i a les madures. Fins i tot hi ha gent que diu... Els partits polítics ens heu traït. I tothom té dret a dir el que consideri adient, només faltaria. Ara, crec que hauríem de reflexionar les coses abans de segons què. No crec que Esquerra hagi traït res. No crec que els companys de la CUP hagin traït res. No crec que els companys del PDeCAT o Junts per Catalunya hagin traït res. Al contrari, no crec que l'Assemblea hagi traït res, que els companys de l'Òmnium hagin traït res. Sincerament, hauríem de vigilar, no fos cas, que aquells que intenten fer
que aquestes idees arrelin, busquin altres coses. Sincerament, parlo, escolteu, parlo amb la mà al cor i crec que això és compartit per tothom. I suposo que ja no parlo dels familiars dels presos. Creieu que hi ha debat polític entre familiars dels presos? Bé, en tot cas, crec que si no, no ens mereixeríem tot el que estem fent i el que estan patint ells.